molt bé, ja veieu que això és ben aviat del matí, ja comença a vindre gent, ara a les 11 començarà un espectacle infantil, més tard ja fem un taller pels infants perquè aprenguin a fer xató, estan aquí els mestres xatonaires com cada any que sempre estan col·laborant amb naltros i, bueno, i a partir d'avui també comença la sisena jornada gastronòmica, hi ha bastants, un munt de restaurants d'aquí de Calafell, aquí tenim doncs el restaurant Casa Pedro, el Campilis, l'Eusebio, a les Brasses i sí, el Patura també, que són els que col·laboren cada any amb la regidoria de turisme per fer aquesta xatonada popular. I quantes regions es faran avui? 650. I aquest any, amb el bon temps que fa, penso que sí que acabaran totes, no? Per exemple, s'han apuntat 60 canalles, en penso 62, i llavors si s'obren llocs, si poden afegir els pares o algú, no? Perquè doncs hi siguin, esperem, perquè a vegades s'apunten i després no venen i sempre queda alguna cosa. Però molt il·lusionats i realment els mestres xatonaires, de veritat que jo estic molt contenta de la seva col·laboració i bueno, ja fa 14 anys que ho fem nosaltres. Ja hem tingut bon temps i en principi doncs està tota la plaça plena de gent i de parades i hem tingut doncs una bona afluència i jo crec que sortirà molt bé la jornada i que podrem culminar aquesta ruta del xató doncs aquí a Calafell, tal i com va començar, doncs encara millor, no? D'una manera més oberta, amb més participació i que també tots els xatonaires d'avui doncs podran demostrar la seva qualitat amb el xató de Calafell. Estem fent una salsa que... Porta la salsa? Bueno, porta ametlla i ara un tomàquet, all, i ara també portava... I ara estem ficant l'oli i ho estem començant a remenar tot. Bé, jo m'ho estic passant pipa. La canalla m'encanta i veig que aquest any hi ha molts nens petitons i per ser tan petits ho fan molt bé. Estoy haciendo una salsa que se llama la salsa del chato para ponerla en la ensalada. ¿Y quién se lo comerá después? Yo. ¿Com va aquesta salsa? ¿Com va? Molt bé. Què li heu posat? Alguna cosa que te'n recordi? Tomàquet, sí, abelles, ja portava la sal, aceite, ajo i ara ja ho estem barrejant. Que molt, passo molt bé i és molt divertit. És la primera vegada que vens? Sí. Com et dius? Eliane.